andiamo a Napoli. Oh, Itàlia. Un dels puestos on te fan millor esta mena de taps de Cadaqués, que ells li diuen babà, ben empapadets. Avui fem babà al rom. Per a començar aquesta especialitat que fan també a Nàpols, agafarem tres ouets. La primera cosa que fem és lliurar-nos d'una clara, que no ens farà falta. Així que, una clara fora. Li deixarem per a Marc, si vol fer una truiteta o algo. Aquí en un tàper. Este rovell, cap a dins. I dos ous sencers. El que fem amb el rovell és ficar-li una miqueta més de greix, perquè això serà una massa, com se diria jo, pareguda a la d'un brioix, bastant, amb una quantitat de greix que comença a ser important. I això el que farem serà trencar-ho amb unes varilles manuals. Els ous, així. Tamisarem 125 grams de farina. Ha de ser farina de força, perquè la farina de força té més gluten, i el que fa és donar-nos aquesta textura de malla, no?, que volem quan fem una massa, tipus un brioix, tipus un pa, tipus un croissant. Són masses que necessiten aquesta quantitat de proteïna, no?, que és el gluten, per a aguantar tot aquest pes que li ficarem. El greix, després ja veureu que porta una miqueta de mantega, aguantar una petita fermentació. Així que 125 grams tamisats, perquè tamisem la farina. Si jo a casa ho faig sense tamisar i no passa res, doncs també és veritat. Al final, la farina la tamisem per eliminar qualsevol impuresa que pugui haver, per evitar grumolls. Vinga, això ja seria. Agafem l'ou que havíem batut, els dos ous i el rovell, i anem tirant poquet a poquet, i anem integrant, d'acord? Poquet a poquet, marxa mínima. Aquesta és una de les parts que més m'agrada, perquè a mi m'agrada molt parlar. I quan estic a la maquineta aquesta no puc parlar perquè si no, no em sentiu. I clar, doncs... I jo s'aniria explicant, veieu la textura, no sé què, però no puc, fa soroll. Mireu, com veieu que s'ha integrat l'ou, que ja tenim una massa més o menys homogènia, encara falta treballar-la, encara falta amassar-la més. Podem anar incorporant el resto d'ingredients que portarà la recepta. 10 grams de sucre, cap a dins, i 7 grams de llevat fresc. És este que fan servir els panaders per a fer pa, per a fer masses fermentades, este que... A vegades fa una olor que potser no ens agrada gaire, però és que a mi ja m'agrada tant. Me recorda tant a una massa feta a casa, una fermentació, un fornejat, un poder-me menjar un pa recient fet, que ja m'agrada aquesta olor, m'encanta. 7 grams, perfecte. Això és el que ens farà que després la massa fermenti i per dins creixi amb aire i sigui esponjoseta, sigui... Ai... Com pot ser? Aquí estigui salivant i encara estic a la massa començant, mare meva. Això ho esmicolem bé, així a les mans. No cal diluir-ho ni amb aigua ni res, que a vegades diuen diluir-ho una mica d'aigua calenta, no. En aquest cas no fa falta. Ho esmicolem així, com que després ho amassarem bé, s'acabarà d'integrar tot. Seguim afegint ingredients. Ficarem 40 grams de mantega. Que sapiguéssiu que abans, els babà, quan se feien, quanta més mantega portaven, més rica era la família o la casa. Per què? Perquè la mantega era un producte car. Llavors, quanta més mantega li ficaven, volia dir que més diners tenien. En aquest cas, nosaltres ficarem 40 grams. No sé si és molt o poc, avui en dia ja aquestes coses no... Però... Dato curioso, dato curioso. Vinga, la mantega ha d'estar pomada, que no estigui molt gelada, perquè si no ens costarà més integrar-la.
I li ficarem també un polsim de sal. Integrem la mantega. I ara sí que acabem d'amassar tot el conjunt. Arribarà un moment que veureu que la massa ja està més o menys tota homogènia. El que li faltarà serà acabar-la una mica amb la mà per a donar-li una mica més de força. Ara us ensenyo com. Agafem una mica de mantega. Fem així. I la traiem del bol i la treballem una miqueta. Amb cuidado, penseu que és una massa molt, molt, molt tendra, molt tendra, precisament perquè el que estem fent és una barreja entre un brioix i un pa de pessic, podríem dir. Ja ho veureu al final, vale? Llavors, és una massa molt... que es desfà molt. Llavors, heu de tindre paciència, s'embrutareu les mans. Si esteu amb nens a la cuina, serà superdivertit. Si voleu, se podeu ajudar en un cartó d'estos, amb una rasqueta, si teniu. Si no, pues amb un gabinet que no estigui molt afilat. Vale? I veieu que és una massa que ara ja la tenim ben amassada, però segueix sent molt tendra. Vale? És lo bo, si no, no ens quedaria tan esponjós. Si aquí fos una massa dura i fàcil de treballar, després seria secot, no seria el que busquem, no seria un babà. Que, per cert, abans he dit que els napolitans fan molt bé el babà, però si em sent algun francès potser s'enfada, perquè aquí hi ha com una mena de disputa, no? El babà d'antes de França, d'Itàlia, Nàpols... La veritat, que jo ho he buscat, i a mi l'origen me surt russo-polonès. Vull dir que ni una cosa ni l'altra. La cosa és que, bueno, lo van portar cap a França i de França el van portar a Itàlia. Tots lo fan bon, la veritat. Això és un... Això és una delícia. Què més donar d'on que sigui? Mireu, això ho ficarem aquí dins. Estos són els típics gotets del babà. Són com unes flaneres, però al final una mica més petites i ens donaran la forma típica del babà, que és el gotet així i després com un gorret dalt, en forma de corona, no sé, com una... A mi em recorda més quan juguem a bolos, com se diu? Los bolos, no? pues això. Llavors, què fem? Molt fàcil. La massa és una mica punyetera, tot s'ha de dir. Però, amb una mica d'ajuda, si a cas podem mullar una mica el gabinet, la tallem en 8 trossos. Primer amb 2, després amb 4, separem una mica, i amb 8. Vale? Veu que és petit, però això fermentarà bastant. Ja ho tenim. I ara, amb l'ajuda del cartó, agafem una part, les mans també sempre o amb una miqueta de greix, agafo una mica de mantega que la tinc aquí, o una mica mullades. No li afegíssiu farina, perquè veureu que anireu, agafareu la bici de ficar farina perquè s'amassa millor i al final tindreu una textura que no us interessa. Així que... Jo anava molt ràpid. Abans hem d'untar el motllo amb mantega, perquè si no, no el desmotllarem. Mira si som rics, ja que la mantega la utilitzem hasta per a untar. Com ha canviat les coses, eh? Mare meva. Una miqueta de mantega. I després, una miqueta de farina perquè no s'enganxi. I ara agafem la massa, amb cuidado. Una mica de greix a les mans. I... cap a dins. Intentem fer boletes. S'ha de fixar, si ho feu en uns altres motllos o teniu més quantitat de massa o el que sigui, fixeu-vos que ompli un terç del gotet que anéssiu a omplir, perquè això després pujarà. Podeu fer-los més grans o més petits, però omplint un terç del recipient. Vinga, i l'últim. Això ara ho deixarem aquí, a temperatura ambient, així, que fermenti una horeta. Aquí.
Heu vist com ha fermentat això? És que puja impressionantment. I després ja veureu que el forn acaba de fer-se més rodó. Una cosa us vull dir, mireu, que a mi això m'ha passat. Veieu que estos sembla que s'estiguin començant a caure? Això és perquè hi havia menys quantitat de massa. Llavors, ha fermentat més ràpid i s'està passant de fermentació ja. És per això que comença a caure. Això, en aquest moment, no hem d'arribar. Estos estan perfectes, veieu? No passa res. Anem al forn i ens ho menjarem igual. Va, vaig cap al forn primer i després prepararé l'almívar per a que estigui tot ben empapadet. 180 graus. 10 minuts. Ja tenim una part del babà, que és la massa. Ara, l'altra part fonamental, un bany, un almívar, un xarop que l'empapia bé, perquè després quan me'l mengéssim sigui sucoset, sigui una cosa meravellosa. Què necessitem? Aigua. 750 grams d'aigua bona. Pesarem ja també 300 grams de sucre, sucre normal. Això ara ho hem de deixar al foc fins que bulli, que es desfaci bé el sucre, comenci a bullir. Aquí us puc dir dues coses. Normalment el babà és alcoholitzat, o sigui, porta ron. Tot i que a Itàlia, per exemple, el fan al limoncello, però el licor que fiquéssim és una mica menys important. Lo important és que té sabor a alcohol. Però si ho volguéssiu fer sense alcohol, que sigui amb alcohol però amb l'alcohol evaporat, podríem ficar-ho tot des del principi i evaporar tot aquest alcohol. Llavors no tindria aquest sabor tan fort, que a vegades molesta una mica, i sobretot si és per a nens o ho han de provar nens. I l'altra cosa que us vull dir és que aquí podeu ficar espècies o que volguéssiu, vull donar-li el sabor que més s'agradi, ratlladura de llima, de llimona, el que volguéssiu. Jo, mentrestant, me vaig pesant 100 grams de ron, que li ficarem quan ho retiréssim del foc. Així aguantarà aquest esperit que té l'alcohol. Nosaltres fem els tradicionals tradicionals, eh? Ron, almívar, bona dosi d'alcohol. No sé si mengéssiu més d'un o dos, perquè... Mireu, això ja se mos ha desfet. I ara el que fem és retirar del foc i afegir el ron. Això és important que estigui a uns 70 graus. Si està amb més temperatura, pot ser o que se mos desfaci o que se mos quedi arrugat el babà. I no mos interessa. Com sabem que està a 70 graus? Una vegada bullit, sabem que són 100. Ho retirem del foc, afegim l'alcohol, que està fred, està a temperatura ambient, i ja mos baixa la temperatura. Anem a veure què tal està això. Ja han passat 10 minuts. Ai, que monos! Mireu, mireu, mireu que monos! Mireu quina passada. Això ho hem de deixar temperar, però és que jo sóc tan impacient. Mireu, així, d'acord? Ara, no sigueu tan impacients com jo, deixem a temperar una miqueta, desmotllem i després els ficarem a l'almívar. Següent pas. Empapar-lo bé, el bany que han fet. Això és molt senzill. El que passa és que hem de pensar en la temperatura. Ha de ser un cas alt perquè es pugui embanyar bé i no ha d'estar a més de 70 graus, perquè si no es podrien desfer o quedar-se molt arrugats. Llavors, els submergim bé, ens podem ajudar d'una aranya. I això ha d'estar aquí dins una mitja horeta bona, perquè estigui ben xupadet. Mireu, i aquests ja serien els últims. Que bo. De fet, veu que són supertovets? Diuen que l'origen d'això és d'un... Bueno, era un rei polonès que no tenia dents i va demanar alguna cosa que fos supertovet. De fet, això es pot menjar... Deia... sense ni una dent. No fa falta per a res. Vinga, doncs això ja està. Ho podem ficar així en una rejilla per a que... s'escorri una miqueta, però els volem ben humidets, eh? No deixéssiu que s'assequin, tampoc. I això ja el que anem a fer és emplatar-ho, així que quedi xulo. I ho tastarem, no?
poc esponjós. Ha d'estar ben, ben empapat per dins, vale? Veu, eh? Que per dins no està sec. És que ho veig, està el soroll. El soroll me diu minxa'm, això és increïble. A veure què tal. Meleta de romer.